Pugem un altre graó, anem ara per la categoria juvenil femenina. Juvenil femení. Nascudes entre 1991 i 1992. Clara Gibson Byrne. Campiona d'Espanya juvenil amb el Centre Natació Mataró. Màxima golejadora del Campionat d'Espanya juvenil. Primera Lliga Catalana juvenil amb el Centre Natació Mataró. Marta Serres Robert. Rècord absolut en 4 per 50 metres estils. Campiona d'Espanya absoluta jove en 50 metres esquena. Campiona de Catalunya absolut jove en 50, 100 i 200 metres esquena. Victòria Sauleda Ferrer. Desena al Mundial Escolar en 1.000 metres. Quarta al Campionat d'Espanya juvenil sub-18 de 800 metres llisos a l'aire lliure i en pista coberta. Campiona de Catalunya sub-18 de 800 metres llisos a l'aire lliure i en pista coberta. Mariona Ortiz Vives. Campiona de Catalunya amb l'Unió Esportiva Mataró. Sotscampiona d'Espanya amb la Unió Esportiva Mataró. Campiona d'Europa amb la selecció espanyola. Rosó Buch Rossell. Campiona de Catalunya amb la Unió Esportiva Mataró. Sotscampiona d'Espanya amb la Unió Esportiva Mataró. Campiona d'Europa amb la selecció espanyola. Demanem a la senyora Quitèria Guirao, regidora de l'Ajuntament de Mataró, que ens acompanyi a l'escenari per donar aquests guardons. Mentrestant, Lluís, endavant amb el veredicte del jurat. El jurat ha decidit que en la categoria juvenil femení la cinquena classificada és Victòria Sauleda Ferrer. La quarta classificada, Rosó Buch Rossell. Tercera classificada, Marta Serres Robert. Segona classificada, Clara Gibson Byrne. I per tant, guanyadora de la categoria juvenil femení, Mariona Ortiz Vives. Bé, acabem de conèixer ja les guanyadores en categoria juvenil. Coneixem les noies, però no coneixem els nois. Anem ara a conèixer quins són els nominats i el guanyador en categoria juvenil masculí. Juvenil masculí. Nascuts entre 1991 i 1992. Vicenç Valls Teruel. 27è al Mundial Juvenil sub-18 en 2.000 metres obstacles. Campió d'Espanya juvenil en 2.000 metres obstacles. Campió de Catalunya juvenil en 3.000 metres en pista coberta i en 2.000 metres obstacles. Bernat Muñoz Balcells. Ascens amb el sènior